Molt cultural. Molt, perquè avui ens acompanyen dues persones, una de les quals s'estrena avui el programa, s'estrena avui en televisió. Ell és l'Agustí Espuny, regidor de Cultura, i l'acompanya l'alcalde. Bueno, de fet, l'alcalde acompanya el regidor, o el regidor acompanya l'alcalde, els dos avui, a Antoni Ollés, alcalde de Santa Bàrbara. Sí, ens venen a parlar de trentenes jornades culturals de Santa Bàrbara. Com esteu? Molt bé, ens acompanyem mútuament. Sí. Sí, no? Sí. De fet, avui crec que hem passat el dia junts. Perquè sí. Avui han començat aquestes jornades i ja teníeu alguns actes culturals, eh? Sí, este matí ja ha donat inici, podríem dir, en el primer acte de tots, que és unes lectures en veu alta que fan els alumnes de sisè de l'escola i de tercer d'ESO, de l'institut. Venen a la plaça, seuen allí tots i van fent unes breus lectures. Bueno, és un acte bonic i fa bastant de temps que ho fem també. Ja, el temps ha acompanyat, doncs perfecte. Fins mal, el temps també avui. Sí. Són tres dècades d'història de les jornades culturals, comencen avui, s'allarguen fins a 22 de maig, 22 no? De maig. Aproximadament, déu-n'hi-do, i suposo que a part de l'Ajuntament són moltes les entitats i associacions que participen i ajuden a fer-les més grosses. Sí, Santa Bàrbara, la part bona que tenim, molt bona, és que tenim moltes entitats. I les entitats sempre col·laboren i fan que la festa pugui ser més llarga. De fet, enguany, també per la pandèmia, enguany com si haguéssim volgut allargar per la intensitat d'actes que tenim, ens ha tocat fer una setmana més del que fèiem habitualment des de la pandèmia. Hi ha molta diversitat d'actes i per això ens ha tocat allargar. L'alcalde també va de vermell avui, ja són dos, eh? Sí. Vermell no sé si per proximitat amb Sant Jordi. Per la vigília. Bueno, potser sí. Sí? Sí. I perquè el roig fa goig, Roger. Sí, fa molt goig. I que és un dia especial, avui, que és el meu aniversari. Sí. Ah, doncs felicitats, sí. No ho sabíem. D'avui a molts anys, d'avui a molts anys. No et preguntarem quants, però no són molts. No, però són ja suficients. Suficients, molt bé, molt bé. Doncs pues veus, a més el dia del seu cumpleaños ve a l'estat de Magallanes. Gràcies per acompanyar-nos, felicitats. Alcalde, pregunta important. Aquest cap de setmana és Sant Jordi. Sí. Les jornades culturals coincideixen amb Sant Jordi, sí. Amb un cap de setmana on suposo que també hi haurà espai per a llibres i roses i es complementarà amb activitats de Sant Jordi. Quines? Què és el que podrem gaudir aquest cap de setmana, sí, les jornades culturals de Sant Jordi? El començament és bastant fort perquè el primer cap de setmana, bueno, el divendres ja tenim bastant d'actes, el que hem tingut este matí. Per la tarda se fan uns premis literaris a l'escola, ja també van per la 31a edició. Van per davant. La pandèmia no els va poder frenar, i se van fer igualment, al pati de l'escola, a l'espai obert. És un acte també molt bonic. I bueno, demà tenim la presentació de les jornades culturals, està la Diada de Sant Jordi, el diumenge hi ha un dinar de germanor que fan els jubilats. Bueno, serà un cap de setmana bastant intens. És un intens. Cap de setmana bastant intens, perquè sí. Demà, com si diguéssim, és la inauguració que fem de les jornades culturals, encara que avui haguéssim tingut actes. I demà tenim un acte molt emblemàtic. Sí. Aquest any fa 200 anys de l'Ajuntament Provisional de Santa Bàrbara. 200 anys, Déu-n'hi-do. I la Regidoria de Cultura han decidit fer l'himne de la plana. Estrenarem l'himne del poble. Sí, això és cosa d'ell, és una iniciativa de és una iniciativa que va portar la Regidoria de Cultura i bueno, tenim escut, tenim bandera, no sé, falta un himne. I aprofitar els 200 anys... Pues, i és un himne en lletra? Vull dir que no és un himne només musical? No, és un himne en lletra i musical, clar. Sí. I no sé si mos podeu avançar alguna cosa, no cal cantar molt, però... No, cantar-ho no. Però si de cas, perquè ha perillat l'aigua demà. Sí, bé, va ser una idea que va sortir des de la regidoria i allò ja com ho muntem això? Doncs bueno, un dels actes també molt emblemàtics que hi ha a Santa Bàrbara són els Premis Literaris. Els Premis Literaris al poble de Santa Bàrbara mos aporten molt. Tenim molta participació i mos dona a conèixer al arreu del país. Hi ha dos noies del poble que es col·laboren molt, sempre col·laboren. Què vaig fer? Jo vaig tindre un conseller que m'aconsellava bastant, que va dir, para content això de l'himne, que això pot ser una mica problemàtic. Ah. No van parlar-ho. Bueno, dic, jo vaig a provar-ho. I crido en aquestes dues noies i dic, mira, tenim la idea de fer això. Vosaltres me faríeu la lletra? I diu, perfecte, sí que ho farem. Pues bueno, ja et va donar una miqueta més de dir, pues bueno, no anem tan malament. Llavors també vam buscar un músic del poble, que va buscar un compositor, i tot això vam englobar-ho. Quan això ja ho tenim una mica lligat, que ho podíem tirar avant, llavors ja vam cridar a la banda municipal del poble i a la coral. I tot això fent tot un lligam,
han pogut arribar o que demà se presentarà. Sí, que vaya feinada les ha caigut damunt, perquè tant la coral, sí, com la banda han hagut d'ensenyar a pressa. I tant, i tant, perquè si són per ells els responsables de la presentació en este cas. Per a poder arribar a temps i, bueno, i que quedi una cosa digna, no? una bona interpretació. I a part de la música, que potser no és el més fàcil, però és fàcil, la lletra B. Sí, sí, bueno, és una lletra representativa una mica dels valors del nostre poble, de la plana, pues l'agricultura, una mica el que ens representa. I si parlem d'actes destacats d'aquestes jornades, un que potser podem trobar a l'Equador dels actes són l'acte de les arrels planeres, del que donaria que parlar moltíssim, m'ho he explicat abans. Què és aquest acte? Què és el que la gent podrà... Sí, el cap de setmana. Sí, dins de les jornades culturals coincidís que el cap de setmana central, del 7 i 8 de maig, celebrem la tradicional festa de Sant Gregori, que ja feia anys que veníem celebrant-la, que és quan se passa a buscar les pubilles del nou any. Se fa la proclamació de les pubilles i és un acte molt bonic. Des de fa 2 anys hi ha pubilles i pubills. ¿Vale? Ara anem tots els de la quinta que fan 17 anys i els que fan 10, els grans i els infantils, són els pubills que ens representaran a partir de festes, que en quan se fa el canvi d'un any per l'altre. I este cap de setmana pues, bueno, s'ha volgut potenciar i realçar una miqueta més des de fa ja 2 anys. Llàstima que ens ha agafat la pandèmia i bueno, no s'ha pogut lluir tot el que es volia, no? Però se li vol donar un caire una mica més tradicional i volem que el comerç surti al carrer, que la gent, si és possible, visti d'època, bueno, sempre fa molt més bonic, i esperem que este cap de setmana del 7 i 8 de maig, i aprofito per invitar a tothom del territori que vulgui vindre a visitar-nos, pues serà un cap de setmana també molt concentrat en molts d'actes i esperem que sigui molt bonic. A Regió de Cultura, Agustí, on podem trobar la programació d'actes, la relació d'actes per la gent que vulgui la programació d'actes està a la web de l'Ajuntament, al Facebook i a l'Evandó de Santa Bàrbara. Sí. I el magazín també va sortir. Sí, sí, però sí, per la gent de fora, al Facebook i a la web de l'Ajuntament. Perquè se'ns acaba el temps i no tindrem temps de poder parlar de la majoria d'activitats, però volem que la gent les conegui, per sí, tant... És un mini resum. Les vies, sí, sí. Resum ràpid de les activitats. Bé, doncs bueno, tindrem les activitats tradicionals de tots els anys i algunes més singulars s'han volgut canviar també una miqueta. Tindrem xerrades, teatre, lectures, presentacions de llibre, i també tenim un acte que és bastant important, que és lo de una xerrada que fem del càncer infantil, del qual tenim un laboratori, la farà una doctora planera, l'Àngela Moreno, que treballa a l'Hospital Verge de la Cinta i també és en benefici d'ells. Tindrem presentacions del poble, de les entitats, una entitat nova. Sí, la de Libèl·lules. Libèl·lules, sí, sí, sí. Llavors, i bueno, serà una cosa diversa. I presentacions de llibres hi ha? Sí, 3 o 4. Sí, sí, se veu que durant la pandèmia la gent se va dedicar a escriure i ara han sortit tots els llibres. Molt bé, molt bé. Sí. I la gent té ganes de jornades culturals, sí, i la gent té ganes de sortir al carrer, sí, de passejar, que... i les Terres de l'Ebre són d'estos pobles que estem relativament a prop, no? I en qualsevol, sí, moment donat, sense patir de res, pues, podem desplaçar-nos i podem començar a viure aquesta 30a edició de les Jornades Culturals de Santa Bàrbara, que han donat el tret de sortida avui, que s'espera el primer cap de setmana intens, però que s'aniran desenvolupant en diferents actes i activitats fins al 22 de maig, Déu-n'hi-do. 4 setmanes intenses d'activitats. Sí. Alcalde, regidor, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Que vagi molt bé el Sant Jordi, que vagi molt bé aquesta 30a edició de les Jornades Culturals. Ens hi aproparem des dels serveis informatius també per seguir-les de prop i sobretot per conèixer aquest himne amb moltes ganes. I tant, i tant. A veure si descobrim. Gràcies. Per cert, us toca regalar moltes roses? Bueno, jo sí, jo sí, perquè la gent que tinc a casa, sí. Sí? Sí. I què, és més de rosa tradicional o t'agrada aquestes noves varietats? Jo particularment soc de rosa tradicional. Som clàssics els dos, sí, prefereixo la tradicional. Me sembla bé. Moltes gràcies als dos per haver-nos acompanyat i molt bona nit. I Lluïsa, és moment ara sí de fer una pausa publicitària, pues vinga, va, perquè després ja encarem la recta final del programa amb unes jornades gastronòmiques, amb una nova proposta de Sant Jordi i Santa Jordina. Uh-huh. I